benvinguts i benvingudes al Zipi Zapping. No, no, avui no és divendres. L'Albert està de ressaca after partido de la Champions d'ahir i llavors li cobreixo el lloc. No, no, no és veritat. Demà torna l'Albert aquí dijous, tenia un assumpte personal. Per cert, Noemí, Enric, com es va viure el partit ahir a casa vostra? Estic curiositat. Jo no vaig viure res. A mi no, me la trae el paio. No, no, la nostra amb la Thermomix allà fent a saco. Donarà de menjar a tot l'edifici. Jo ja vinc plorat. Jo ja dic que ja vinc plorat. Jo ja sabia que perdríem. O sigui, jo ja ho sabia, però era una mica de dir, bueno, no diguis res, perquè... Saps? Ja. Perquè si no sóc el cenizo, però la cosa no està bé. Edu Mutante, 4 te'ls imaginaves que li pegarien? Que va, jo vaig dir a Radio Marca 0-0. Ah! No, no ho veia clar, però mira, al final... No, però mira, vaig veure Cachitos a la 2, que m'agrada més. Bueno, aquí també queda un poco Cachitos, sí, el Barça, que a més eren, era Cachitos, o sea, era ja... Cachitos balades, i era molt mi rotllo. Molt més entretingut, no? Sí. Doncs aquí avui també ens entretindrem, perquè no tindrem persones que peguen amb una pilota, però sí que tindrem persones que peguen patades al diccionari, eh, Judit? Home, sí. Ja veureu que avui portem uns vídeos que, bueno, no, no entendrem gaire les persones i uns cartells també que tela. Ja veureu. Doncs vinga, nosaltres ja hem fet una mica de precalentament, així que ja estem preparats per començar el Zipi Zapping, un programa patrocinat per FIAC Assegurances. A FIAC Assegurances continuem treballant per a tu, amb solucions per protegir el que més t'estimes. Casa teva, el teu cotxe, la teva empresa... I el que és més important, la salut i el futur de la teva família amb assegurances mèdiques de vida i d'estalvi. FIAC Assegurances. Ara més que mai, amb tu. Una volta al món. Comencem a Estats Units, on un raper s'ha enamorat d'un diamant. Cuidao, sí, cuidao, sí. Cuidao. Cuidao con los raperos. Cuidao, no tengamos un disgusto. Eso, no. Eso, eso. Es con cuidado, es con cuidado. Ojo, ojo. Que yo estoy muy tranquilo. Ojo, ojo. Ojo. ¿Per qué ho dieu? Doncs aquest raper és d'amor, la cosa. Ai, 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 ai. Tant és l'amor per aquest diamant que se l'ha incrustat aquí, al mig de la front. Wow. Mireu les imatges que ha penjat ell mateix a la seva compte d'Instagram. Aquí el veieu? Mira-te'l. Ahí està, 24 milions de dòlars que li ha costat a Lil Uzi Vert aquest diamant que s'ha fotut aquí al mig de la front, ja ho veieu. 24 milions? 24 milions de dòlars. S'ha de ser cateto, però cateto, eh? Bueno, ha estat 2 anys, crec, o 2 o 3 anys per pagar-ho, però jo me lo llevaría a l'aceituna un mes. Jo crec. Sí. A mi m'agradaria saber si se l'ha enganxat amb pegamento o realment s'ha fet com incrustat, un tipus de cirurgia, no? Per enganxar-se'l per sempre. Se l'ha incrustat, s'ha fet com 2 perforacions, ho vaig estar llegint, doncs, perquè a més és molt gran el quin diamant. Mal, no? I aquí 2 perforacions. Bueno, me recuerda un poco a l'Omar Montes, no? Sí, però el Omar Montes con el oro a tope y este con los diamantes. Però aquest, està de moda, no? Aquest, los raperos, ara, aquest ara té un cartell, com vagi pel Bronx o algú caminant, té un cartell de por favor robadme, o sea, atracadme todo. Bueno, el Bronx i el que no és el Bronx, perquè tu veus una persona així i... Li tires, no? Li tires. I comences a estirar. Doncs jo crec que l'han enganyat una miqueta. Van a comprar-lo a la joieria dels rapers i li van dir que era únic, que era natural, aquest color rosa, i per això li van fer pagar 24 milions. Ell fins i tot a la compte seva de Twitter ha explicat que no podia vendre ni el Bugatti ni la seva casa per fer front, doncs, a comprar aquest superdiamant. I el que ha estat fent és pagar-lo des de l'any 2017. Sí. Ojo, eh? Em diuen que s'ho va fer un perruquet xinès. Sí. Segurament, eh? D'una galeta. Realment aquest noi podria anar directament al perruquet xinès, sí, sí, perquè, sí. Mare de Déu. I luego a l'aceituna, aunque fuera con la sopladora, però jo el portaria ja a recollir. I un altre que podria anar al perruquet xinès és el propietari del següent establiment. Atenció, venga, perquè els negacionistes ja sabeu que diuen que fins i tot no existeix la Covid. No, no, no existeix. I per això, doncs, el seu supermercat, doncs, ni mesures de protecció, ni mascaretes, ni gel, res de res. Ja ha estat denunciat, per això. Menos mal. Y lo que está pasando en un comercio en Naples, Florida, está ahora mismo en el ojo del huracán por estas imágenes. Ni los clientes ni los empleados utilizan mascarilla. Esto parece una imagen, ¿eh?, sacada de antes de la pandemia, pero es de ahora, es actual. Frente a ese negocio, un cartel indica bien claro que no es obligatorio usar el cubrebocas si sufre una condición médica, aunque aclara que nadie le va a preguntar por su salud. Es algo así como invitar que todo el mundo haga lo que quiera. Encima, el dueño del comercio es un negacionista, no cree ni en el coronavirus ni en las mascarillas. No, ja sabeu. Vinga. Per què aniríem a comprar en aquest restaurant? Qui hi aniria? Jo no hi aniria a comprar aquí. De hecho, me están dando los 7 males solo de ver este vídeo. Però que no,
no pensen en ells? Vull dir, amb el mate, a la mateixa persona que entra allà a comprar? No pensa? Oye, igual el del lado me puede pegar algo? Usted, doctor Simón, no diga tanto que en verano estaba en Portugal haciendo surf y tal, y en el chiringuito sin mascarilla, ¿eh? ¿Eh? O sea, que tampoco... ¿eh? Que en Portugal había el mismo COVID que aquí, ¿eh? Yo soy palomita. Yo soy palomita. Sí, claro, claro, sí. Azucarillo. Sí, continua amb el tema de la Covid, perquè a Miami ja la gent té la sort de poder anar a veure un partit de bàsquet, per exemple, però allà no prenen la temperatura, doncs, com aquí, per exemple, d'entre els establiments amb un termòmetre o fer una PCR anal, per exemple, com la que tens ganes de fer-te tu, Enric. No. Allà tenen una cosa millor, gossos que detecten fins i tot la Covid abans que existeixin els primers símptomes. Una autèntica meravella. Sí. El equipo de los Miami Heat reabrió su cancha a los fans por primera vez durante meses y contaron con perros que detectan el COVID-19. Los seguidores entraban a la arena para el partido contra los Clippers y esos perros lo que hacían, lo que están viendo, los olfateaban. Y si detectaban el coronavirus, entonces el perro se sentaba y la persona y su grupo no podían entrar al juego. Según el equipo que los entrena, detectan los cambios metabólicos que produce el coronavirus en el sudor de las personas, incluso antes de que tengan síntomas. Sí. Ojo. A més, mira, això m'ha recordat molt aquesta notícia a una persona aquí que es va posar en contacte amb mi a Catalunya, que tenen, o sigui, a través dels gossos ensinistrats detecten la leishmaniosi d'uns altres gossos. Hola. I està molt bé, això encara diguem no és molt usual, però ja es fa servir i està molt bé perquè hi ha un gos que està ensinistrat, una gossa en aquest cas, llavors doncs detecta que un altre gos pugui tenir. Doncs està molt bé pensar en això. Sembla totalment impossible, això, que un gos pugui ensumar quan algú té un tipus de malaltia. Ho havíem vist amb persones amb càncer, per exemple, moltes vegades, però fins i tot la Covid. Uau, una fantasia, això, eh? El perill serà si va a Camacho, perquè, clar, ho detecten amb la suor. Ja, però la suor, si té Covid, o si no. Ara deixeu-me que us parli el moment de VR6. Si esteu a casa i us esteu queixant de «escolta, me cau molt el cabell, avui a la pica he trobat més pèls del normal», doncs que sàpigueu que teniu la gamma VR6 i podeu fer front i el vostre cabell pot créixer molt més fort i, a més, fer que no us caigui. Tu ja ho has provat, a més, Edu, eh? Sí, i estic pensant en tornar-ho a fer. Mira, doncs avui... no tindria malament, perquè aquests cabells que tens ara necessiten una mica de reforç, sí, eh? Sí, gràcies per sentir-me. Avui el tupé no el portem. Bueno, és madurito, sexy, interesante, podria anunciar cafetera, si quisiera. Doncs mira, de moment et deixo... Aquí tinc les càpsules, avui, càpsules. Te'n prens dues al dia i molt més fort. De moment, avui te deixo que te les emportis. A més, no te les has de prendre juntes, sinó que pots fer, per exemple, una pel matí i una altra per la tarda o per la nit. I hi havia una cosa que a mi m'agradava molt, era el xampú. El xampú? És una passada, perquè et deixa el cabell, a banda del tema de la caiguda, t'ho deixa supersuau. Doncs ja sabeu, xampú, mascareta, loció de caiguda, les càpsules que ara té, per exemple, l'edumutante, les trobeu a les parafarmàcies del Corte Inglés, a les farmàcies, a les millors perruqueries també ho tenen, o si no, a vr6definitive.com. I ara ens anem a que ens parlis de costums estranyes, Edu, però no són les teues costums, no? Bueno, són rituals per atreure la bona sort. Ah, és interessant, això. Sí, però al final, més que ser un ritual, s'ha convertit en una tradició. Per exemple, a Tailàndia ofereixen com una espècie de bufet llibre als micos d'allà que venen a dinar per la cara i els omplen un carrer ple de menjar perquè els micos vinguin a menjar. Oh, sí, sembla una boda, però és una tradició allà a Tailàndia, mireu. En Tailàndia existe un ritual para atraer la buena suerte. Este evento es llamado el Festival del Buffet del Mono. Esa ceremonia se celebra el último domingo de noviembre y no es inusual ver a los monos comiendo en la celebración. Los cocineros pasan horas preparando los buffets y los locales ofrecen bocadillos, dulces, bebidas y frutas a los monos macacos. Oye... És que a Tailàndia... Millor que nosaltres, A Tailàndia és molt típic, això. Molt. Nosaltres hem estat de viatge de noces, vam anar a Tailàndia, i estàvem en un hotel que passaves per la part de darrere per arribar al poble, que estava al costat, i t'ho agafaven tot. I el primer que ens van dir, ens van avisar, aneu en compte, no deixeu res als balcons, a les terrasses de l'habitació, perquè ho roben tot, s'ho emporten, i com portessis una bossa, t'estiraven, sortien corrents... Bueno, por, cuidado, Mare meva, home, si els tenen acostumats a aquests banquets, doncs clar, s'ho dic tot per mi. Jo els diumenges per la tarda faig un ritual semblant a casa dels meus pares.
Quan pujo amb els tàpers, buits. Vinga, tàper, vinga, tàper. Lo que va sobrando. El següent, rituals. Sí, el següent ritual, mira, per la Chloe i l'Eric. Eric, eh? Sí. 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 Això passa a l'Amazones, que surten els nens de 12 anys a agafar formigues bala, que són unes formigues que piquen. Ostres, ah, sí. A l'Eric li agrada. L'Eric li agrada. Llavors, tots els bitxos sí, li agraden. Li saca el culet bueno, i tot. En aquest cas, és, recullen les formigues, les fiquen a dins com un guant d'esparto. Sí. No sé com se dice esparto en català. Espart. Espart, espart sí. Sí. Com espart, Jorge jo li Martínez. Espart, si ho dic malament, doncs mira. Jorge Martínez, espart. I llavors el guant aquest se'ls fiquen en una mà ple de formigues que els hi van picant a la mateixa hora que fan una espècie de ball. I això... És necessari tot això? Sí. Me pregunto. Bueno, entre... quines coses més estranyes. Sí, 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 sí. Bueno, és que los martes por la tarde pues, estoy en casa aburrido y digo, pues voy a ver qué hacen con las hormigas bala en el Amazonas. I fan això. I llavors això és com un ritual per deixar de ser nen i començar a ser home. I també per atreure una mica la bona sort. Llavors doncs, han de fer això. Llavors la meva pregunta és perruquet xino o formiga bala? Anem a veure el vídeo i decidim, va, a veure. Mireu. Sateré Mahué, que vive en lo profundo del Amazonas. Su ritual es reservado solo para hombres jóvenes y es excepcionalmente doloroso tanto física como psicológicamente. Niños de tan solo 12 años deben recoger hormigas bala del bosque, que luego utilizan para hacer guantes. Los jóvenes deben usar los guantes 20 veces durante 10 minutos y bailar mientras esos furiosos insectos los pican. Se supone que el aguijón de la hormiga bala es 30 veces más doloroso que el de una abeja, y cada uno de esos guantes contiene docenas de hormigas. La ceremonia tiene como objetivo mostrar a los hombres que una vida vivida sin sacrificio y esfuerzo no tiene valor. Estic en xoc completament. Bueno, jo... 30 vegades més dolorós que una abella. A mi se me ocurre alguna persona para que sepa lo que es el esfuerzo y el trabajo. No, però heu vist que tenien tatuats els guants de l'Albert, de l'Sting Bike? Sí. Els guants tatuats ja directament, per si igual si picaven molt, doncs ja, doncs està... Ja... No sé, quina necessitat hi ha amb tot això, eh? Este masoquista, eh? Sí, ho dic per si, bueno, si un dia de viatjar no se'ls voleu anar a l'Amazonas, doncs ja saps. Sí, me'n dedicaré a buscar formigues d'aquestes bala. Vamos a probar coses noves. Pues mira, l'hormiga bala. Amb l'Espart. Amb l'Espart. Amb l'Espart d'allà. I anem a la Xina perquè hi ha una cosa que porta mala sort. Corea del Sud. El Corea del Sud, per exemple, no fan servir la tinta vermella, mm-hmm, perquè diuen, ho relacionen amb la mala sort, perquè fa molts anys la tinta vermella la feien servir per escriure la gent que havia mort. Oh. Llavors ho relacionàvem una mica amb això, llavors no està prohibit. En el boli de quatre colors, la tinta vermella no surt. Potser fan servir un altre color, mireu. Si te encuentras en las ciudades bulliciosas o en las tranquilas campiñas de Corea del Sur, evita escribir con tinta roja. Históricamente, en la cultura coreana, se hacía uso de la tinta roja únicamente para anotar los nombres de los muertos en el registro familiar. Si el nombre de una persona viva se escribía en tinta roja, se consideraba un presagio de muerte y un ánimo de infligir daño en el otro. Ahora usar tinta roja es un gran no en todo el país, especialmente para escribir un nombre. Se considera grosero y un signo de mala fe en contra de la persona cuyo nombre se escribe. Clar, uau. Estem parlant de Corea del Sur, que tampoc t'arrisquis, perquè pots tenir un problema. Bueno, i aquí hi ha una certa costum també, no sé si ho sabeu, amb una signatura. Els que treballeu a televisió ho hauríeu de saber. Quan us facin signar qualsevol tipus de contracte, dona mala sort signar-ho amb tinta negra. Llavors sempre es demana un boli blau, perquè clar, no ho demanaràs d'un boli groc, perquè no hi haurà. Però llavors sempre... Però el groc també dona mala sort, és que clar, dona mala sort tot al final en l'espectacle. Sí, sempre... Vestit de color groc, ara la tinta negra per un contracte. Sí, sí, això... Bueno, això té molt supersticiós, no? Vull dir... Doncs, No, quan els nens fan els contractes de lo de publicitat, sempre em demanen boli blau. També. Sí? No et deixen boli blau. Doncs ara m'has dit una cosa que ara jo tinc una altra cosa que està pendent ara. Ai. Bueno, espero que vinguin molts contractes, també t'ho diré. Mira, boli blau. Me'l quedo, però que pugui venir. I ara ens donarem una mica d'humor, no? Potser, però instantani. Amb el Jaume Fícols. El George. Des de la meva habitació tinc unes vistes precioses de la serra. Humor instantani amb Jaume Fícols.
I humor que també podem anar a veure aquest cap de setmana, no, Edu? Sí, a veure, monòlogos el divendres. Divendres, a les 7 de la tarda. Sí, divendres a les 7 de la tarda. Teniu les entrades a la web del Llantiol, llantiol.com. Doncs ara ens anem una mica de TikToks també avui, no? Sí. Els TikTokats de l'Ala. Diumenge va ser Sant Valentí, per aquí ja m'he indagat una miqueta com va anar. Hem vist, Judit, que va rebre roses, a més, també, no? A veure el teu Google Conte Instagram. Sí, jo sí. Una rosa. No demanem més. Ni tan mal, eh? Ja està bé. Tot és el detall. Doncs no sé si la teva cita va arribar, en aquest cas, tan elegant i sexy com aquest. No ho crec. Hello. Is it me you're looking for? Hello. Jo prefereixo això que una rosa, eh? Oh. Ai, porta bombons i tot. Que mono, per favor. I les ulleres i tot. Jo no sé com es pot estar de peu tanta estona. Està aguantant-se, eh? I aquí ha aguantat. Sí. Amb els bombons. Pobret. Pues una bogeria, això, eh? I ara ens anem a parlar una miqueta més de gossets. En aquest cas, aquests gossets, doncs, ja van veure una vegada que jugaven els gats a l'escondite anglès. Us en recordeu, allò de te tapes els ulls i un, dos, tres, solet anglès i no t'has de moure, no? Perquè si no, et pillen. Doncs ara la gent té molt temps lliure a casa seva i ensenya també als gossos a jugar a l'un, dos, tres, soldadito anglès. L'escondite anglès i mover la mano en los pies. Escondite inglés sin mover la mano ni los pies. Al escondite inglés sin mover la mano ni los pies. Al escondite inglés sin mover la mano ni los pies. Al escondite inglés sin mover la mano ni los pies. ¡Qué pobre! Las mascotas es que son increíbles. Sí. No dejan de sorprendre. No. Bueno, mai. Es impresionante. Yo, de todas formas, le diría a esta persona que para hacer los vídeos hauria de recollir una mica. Una mica, sí. Ha de recollir una mica la casa, sí. Pero bueno. Bueno, la té prou ordenada. Té un jersey, pot ser arriba del carrer... Tengo un toc con eso, es que no puedo evitarlo. Ya, pero una jaqueteta llificada tampoco. Sí, pero a l'esquerra, mira com té allà, una ampolla allà d'aigua, no sé... Que criticons, per favor, per favor. Ara hauré de tindre especial cura també, a veure si no se'm va una botella d'aigua i una jaqueta. Vull dir que tampoc és que tingui... Si té el llit fet, té el llit fet. Què més vols? Bueno. Continuem amb gossets que no entenen res. En aquest cas, el seu propietari està jugant a realitat virtual i fixeu-vos en la cara del gos, sí. Perquè no entén res, de veritat. És muy bueno. Es la cara típica de humano, ¿qué estás haciendo? No rafia, ¿eh? No sé qué estás haciendo. Sí. ¿Estás contiendo? Fins i tot no rafia, ¿eh? Estan mirant com dient... Sí. No, inclús té les orelletes enrere com... Sí. ¿Qué estás fent? No, igual me tira algo o no. Està aquí com a l'espera de veure què passarà. Pum. A mi m'ha passat abans, quan estàveu parlant de Sant Valentí, us estava mirant així, jo també. No van a ver el final del teu Sant Valentí, Edu? Eh? No van a ver el teu Sant Valentí? No! Jo pensava que havia cita al final, no? No va haver cita. Oi, retratado. Ara acabem... Vols acabar amb bon humor? Vinga, que la Sharon, Cristóbal Garrido, en aquest cas, ha fet un TikTok super... Bueno, és que és un crack, sí. El Cristóbal, és molt amic meu i en Mar, és un crack i el tenia que portar perquè ha fet una cançó caracteritzat com les xiques d'oro. Ho fa top. Sí, és brutal. Un crac, ja us ho diria, el Cristóbal. Aquesta sèrie era brutal, eh? Quins records. Uau, ens ha deixat tot sense paraules. És que és un crac del maquillatge. Mireu tot el que té darrere, de caracteritzacions, darrere que s'ho fa ell mateix. Jo sempre li he dit que vull que em maquilli una vegada com es maquilla ell de Sharon, que és el seu personatge. Tindria un... Bueno, seria la meva fantasia. Un dia aniré a casa seva que em maquilli d'aquesta manera. I la Dora és que s'hi deu passar per un vídeo de 10 o 15 segons, eh? Vull dir que això també s'ha de valorar. Moltíssim, perquè mira tota la caracterització, perquè totes són totalment diferents, eh? Cadascuna és diferent i té tot... Mira
tot el que porta aquí, les arrugues més fosques. Clar, la base et pot servir, però després cadascuna té un nas diferent, sí, les celles... Sí, sí. La boca. La boca. Un crac, un crac. I uns altres cracs també són els de Marketplace i Specialist. Sí. Si teniu una botiga o una empresa i dieu, escolta, que jo estic venent només a la meva botiga i vull vendre també a l'Ebay o a l'Amazon o a grans plataformes de superfícies comercials com el Corte Inglés, Carrefour, doncs ho podeu fer. Vosaltres no cal que sigueu experts, per això existeixen ells, eh? Podeu trucar al 623-029-711. I, a més, no només s'encarreguen de ficar-vos-ho a les grans plataformes, sinó que també de tota la gestió, eh? De renovar l'estoc, de dir, a veure, aquest ara queda millor aquí, posicionament... Tot ells, Marketplace i Specialist. Salvat, moment de les patades que avançàvem a l'inici del programa al diccionari. I comencem amb diccionaris una mica llunyans, a part, ni català ni castellà, en aquest cas. No, en aquest cas, jo el titularia parlant anglès, que bueno, és un noi que directament l'espanyol s'entrebanca constantment i tampoc l'acabes d'entendre, i al final ja es llença al vacío i parla anglès. ¿Cómo? Javier Miranda, de San Diego. Javier Miranda. Miranda. De San Diego. San Diego, un saludo para él. Muchas gracias por mandarme unas caicas. Pues que me has ayudado. Thank you. Thank you, es gas bien. En inglés. ¿Cómo es? Thank you. Thank you. Thank you. ¿Es en inglés? Es en inglés. Thank you very much. Bueno, sí. Un poco pajares, ¿no? L'únic que sap, dir és thank you. No, no, si no ho sap ni dir. Però si no sap parlar castellà. Estar tamudo, no? Home, estar taja, no, el noi? Imagino que sí. Sí, li deu costar, no? Home, bueno, hem vist més vídeos de gent que ja parla així. Jo crec que hi ha un idioma ja així. Jo crec que existeix. L'únic és que nosaltres no el coneixem. En sèrio? Sí, sí. Mare meva. Seguim, perquè hi ha gent que també té altres problemes amb altres paraules, no? Sí. No amb el thank you. Jo aquest vídeo el titularia un home que fa l'explicació dels fets. Se li diu el borratxo de l'arbolada volador. Ai, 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 ai. I us pregunto, quins fets són? Aviam si ho endevineu. Estábamos tomando tranquilamente ahí en la jurisdicción de su tío. Y yo le dije justamente... Vamos a irnos a casa y yo le dije ya a ella, ahora va a ir a descansarle, que mañana es día laboral. Y justamente el personaje me dijo, vamos a irnos, pero vamos a irnos como yo quiero, me dijo. Y comenzó a acelerar y vino a toda velocidad y esta pendiente un poco trambólico. Hay que saber subir y bajar. Y quiso pasar en un 60 entre 80 kilómetros por hora. Y voló, y me hizo volar, y yo volé de él, pero acá por la arbolada. Y él voló y se estrelló acá por la pared, y se reventó todo y todo. Doncs, Judit, què més en tret aquí? Jo sé que hi voló. Jo sé que hi voló i jo volé con él. Al dia siguiente tenían que trabajar. Sí, y era horario laboral. Sí. Por favor, yo lo he entendido perfectamente. Y es trambólico. Y entonces le dijo, vámonos. O sigui, això era un diumenge, podríem dir. Claro. Els fets estan passant un diumenge. Yo creo que ha dicho que conducía la hija de Guti. Iba una chica, era una chica, con la que estaba teniendo la conversación. Entonces voló. Yo ho puc resumir en vamos a hacer la penúltima. Vamos a hacer la penúltima y ya luego nos vamos a descansar. Y la penúltima ya luego vuelas. Sí. Directamente, ya está. Totalmente. Es normal, nos ha pasado a todos. Y voló. Y no habéis volado nunca. Tenían que ir a trabajar al día siguiente y el chico estaba muy responsablemente diciendo, vámonos. Claro, claro. Vámonos porque entramos a trabajar pronto. Vámonos. Y luego ocurre lo que ocurre. Vámonos. Vale, sí. Sí que ha pasado algún fet, ¿no? Volava. Un diumenge que la causant ha sigut una noia... Va a volar, esperem que suposo el cotxe va a volar. Iban a 60-80, íbamos a 60-80. 60-80. 60-80. Claro. Entonces ahí es donde viene que había como una... Un badén, de sí, que sea. Sí, una rampa, ha dicho, pero una palabra que yo la he entendido, ahora no me acuerdo cuál era la palabra, pero ha dicho... yo quiero saber dónde estaba el bar.
Más que nada, para ver si y el tabaco. Inviten a una copita o algo, ¿no? Y el tabaco si era de liar. Claro, claro. Doncs bé, al final aquell l'hem acabat d'entendre una mica, Judit? Sí. Jo crec que sí. No era tan difícil. No era tan difícil, no. No era tan difícil, oi? No. Els fets ja queden clars. Sí. Més o menys. Sí. Era l'Alameda, en València, en el río. Sí, segurament, fer la ruta al bacalao. Està allí l'Arbolada. Segurament. Seguim amb més personatges. Anem amb un vídeo que jo el titularia El nen i el pajarito. És un nen que, per mi, és molt mal amic, la veritat, perquè el seu amic no sap dir la paraula pajarito. Doncs bé, es riu d'ell. Hola, mi gente de YouTube. Ahí tenemos un niño que no puede decir pajarito. Pajarito. Wow. Pajarito. Pajarito. ¡Oh, lo dije! Pajarito. Diablo. Però quan ho diu lentament sí que li surt la P. Al final ho ha dit. Molt bé. Que ho digui lent. Sí, ara. Que ho digui de manera lenta o així, no? Dividint les síl·labes, com ens feien fer a l'escola. Pajarito. Al final ho diu. Pajarito. A mi em sap greu perquè se'l veu ratllat al final del vídeo. No em diu, hòstia, no ho acabo d'aconseguir, no? És que com aquella dona que diu Facebook, no? Que feia Facebook. Quan ho deia lent també li sortia, però quan ho diu així, no? Junt, no? No, i la paraula Instagram també la setmana passada. No sé quina paraula deia la persona, però que tampoc l'aconseguia dir, Instagram. Hi ha alguna paraula que us costi més del compte a vosaltres, aquí? Jo no em sé. Federico. ¿Federico? Yo no sé decir Federico. Pues si lo estás diciendo. No, porque antes te he dicho, voy a ir a cogerme una Coca-Cola, pero no puedo abrir el Federico. ¡Va! A mí ya una que me oye, costa, este es de... Quan m'ho diu la Noé, cuinar. Cuinar em costa bastant, però bueno, és lo que hay. Pero si es darle al botón de la Thermomix. Él no, ni la ha tocado, ni la ha probado todavía. Estoy yo ahí experimentando. Federico. Y hay paraules de vocabulari, però bé, ara anem a veure paraules escrites en aquest cas, Judit. Anem amb cartells i aquest cartell deixo que l'Enric el llegeixi. A veure, posa mal. Tienes tantas ganas de salir de fiesta que leíste ganas sin estar escrito. ¡Es veritat! Trampes de la ment, eh? Ostres, molt bé. Pues, doncs sí. Doncs jo... Bueno, saps què em passa? Que jo tinc una mica la virtut de llegir amb una amplitud de línies. Moltes vegades llegeixo una mica així en diagonal. I sí que és cert que, clar, ganes està una mica en el sentit, no? Però, bueno, l'altre també. O sigui, que una festa no et diria que no, eh? A veure si ens deixen ja un dia de dos gin tònics, com a mínim. Ai, per favor, sí. Ja no et dic 10, però dos. Com el de l'Arboleda, no? Com l'Arboleda, jo volé. Jo et dic jo que quan ens deixin sortir acabarem tots com el de l'Arboleda. Serà una ruïna, eh? O sigui, aquell dia estarem tots malalts, eh? Tres dies al llit, eh? Sí, los polis poniendo multas ahí a tope, eh? El dia que ens deixin sortir tots després, festa nacional durant tres dies, almenys. Els taxis es forraran, eh? La gent anant i venint, vamos. Sí, sí, ja t'ho dic jo. Ja veuràs tu, aquell dia serà apocalíptico, como diría Piqueras. Efectivamente, va a ser una tragedia. I ara continuem amb etiquetes de la roba, Judit. Sí, jo titularia etiquetes de roba imprescindibles. Ja veureu que és molt curiosa. Antes de lavar, no olvides quitar esta ropa del niño. Comencem que seria esta ropa al niño, no? Ja hi ha un error aquí ortogràfic. Sí. Però jo aquesta etiqueta personalment no l'he vist mai. Clar, jo tampoc. No, hombre, ¿cómo le vas a...? És que és absurdo. Home, què vols dir? Que has de ficar el nen a la lavadora, normalment. El nen, no? Bueno, si mireu els emoticonos, hay que lavar en seco y a 30 grados. Bueno, yo también lo había entès en plan... A 30. Pobre nen, a 30 graus, potser. A part que per rentar la roba li tens que treure la samarreta, bueno, aquesta samarreta li tindràs que treure algun dia, no li deixaràs incrustada per sempre. Poca conya, que amb el de planxar, jo sé de gent que li han planxat a sobre. Ostres. Que algú ha fet... Bueno, te lo plancho un momentito por encima y cremada al canto, eh? ¿Pero quieres mirar a alguien? I tant. ¿Quieres mirar a alguien? No, aquí la gente no usa la plancha desde el año 72. Doncs com jo, mira, no ho volia fer, però mireu com porto els pantalons, eh? Ai, ai, ai. Mireu, no utilitzo planxa des de l'any també, 88. Mira la meva camisa, eh? Això no fa de sogra, eh? Això de sogra no fa, eh? I també... No, la meva sogra sí que ho planxa tot, fins i tot les calces, eh? I l'etiqueta... Si tornem a veure l'etiqueta, aviam si ens posen la imatge. A veure. Això de size 3-4-Y... És la talla. És la talla i el centímetre. 3-4 anys...
104 centímetres. És centímetres. Sí, esto sí. És la mesura, perquè normalment... Sí. Això, la gent que teniu fills ho sabeu més que jo, perquè jo sempre les meves nebodes... Jo no tinc fills, jo pensava que era àlgebra. Sí. No. Sempre una fórmula. Jo al final ho vaig aprendre, eh? Ni fills ni nebots ho tindré cada fill, si no ho sabries, això. Perquè jo també ja vaig mirant els anys i també els centímetres, perquè, clar, tinc una neboda que és esquifida i una altra que és molt gran. Llavors, encara que tinguin la mateixa edat, jo miro els centímetres. Has de mirar l'alçada. Ja per un futur llunyà, ja ho sé. Doncs mira. Llunyà, no? No n'hi has a dormir sense saber una cosa més. Doncs avui l'hem après, també. Exacte. Seguim, més cartells. Doncs ara anem amb un cartell surrealista. Aviam. Tenemos de todo de lo que hay. Sí. Tenemos de todo de lo que hay. Almenys no enganye. Home, hi ha molts restaurants que et porten el menú i te dicen lentejas no hay, macarrones boloñeses... Crema catalana no hay. Això és veritat. Aquí tot lo que busquis ha de ser-hi. Clar. I és veritat, si vas al restaurant justament no hi ha el que tu vols. Sí, sí. El que jo anava demanant, no hi és? Perquè normalment tothom demana el mateix, clar. Perquè si fiquen una amanida i després dos o tres plats de condiment, doncs, òbviament, l'amanida se queda allà. A mi em costaria de creure que, tal com està el cartell de mal fet i el color, la lletra i tal, que aquí hi hagi de tot, eh? Com en tiene pinta de ultramar. De lo que hay. Hay de todo de lo que hay. Clar, que no hay, no hay. No hay. No. Claro, es que no. De esto no hay, no claro. Preguntes. Claro, claro, hay de esto. Ah, clar, bueno. És que a lo millor només hi ha quatre llegums i quatre coses més. A la nostra realitat és també molt, molt freqüent. Perquè tu vas a una botiga... Mira, d'aquesta samarreta la tens... No, lo que hay es lo que hay. I, bueno, ja, però igual tens el magatzem. No, és lo que hay, senyora. Està aquí lo que hay, ja està. És veritat, això, que a vegades preguntem massa. Aquest cartell pot servir més del que ens pensem. I tant. Doncs mira, al final no estan tan mal encaminats aquests d'aquesta botiga. Home, té pinta d'ultramarinos i de botiga de barri, d'aquestes que sempre normalment tenen de tot. Això ho tenen aquí a l'entrada dels tècnics, eh? Sí. Tenemos de todo de lo que hay. De lo que hi ha dintre, hi ha. Però de lo que no hi ha, no hi ha. Tenemos de todo lo que nos pedís. És bé que estàvem mirant una mica el que havia darrere, que se n'anaven revistes i cosetes així, però... La bateria esa no sé si va por mi o por Enrique. No, por ti. És en general. Ja la piquen perquè esteu contents, al final. És que s'ha despertat. El tècnic sonido, després de quasi tres quartos d'hora de programa, s'acaba de... ¡Oh! Mira. Ara todos. ¡Carrosel! Míralo, ahí está. Míralo. Está dormido, no se mueve. Así que música. Sí, és un maniquí, en veritat. És un maniquí, jo crec que... És un maniquí. I ara us parlo d'Alejandro Acuña, que ja sabeu que és el pioner en la tècnica de la lipobàser, i a més el tenim la sort de tenir-lo alguns cops aquí a Barcelona, a la clínica de la doctora Sònia Rovira, aquí ho veieu. El doctor Acuña el podeu contactar amb ell al 628-012-516. La tècnica de la lipobàser és d'última generació. Mireu, aquí el veieu, per exemple, aquí està fent rejuvenessament facial, també, perquè ell és expert també en àcid hialurònic i en botox, i aquí veieu la tècnica de la lipobàser, que és la tècnica menys dolorosa, en aquest cas, per treure el greix. El converteix al moment en líquid i el que fa és, com aquí veieu, la pell no queda flàcida, com quedava abans aquells penjolls típics, sinó que queda enganxada totalment al múscul ja al moment. Doncs una autèntica revolució que jo sé que l'Enric ja està fent llista perquè ell vol que li marquin els quadraditos. Jo ja li he fet un croquis. Saps com quan vas amb una foto i li dius me quiero hacer el corte de pelo de este? Pues igual, però... Un catxas. Ja tens allà un catxas preparat, eh? Doncs ja sabeu, eh? El doctor Acuña 628-012-516 i contacteu directament amb ell. I ara ens n'anem a conèixer una cosa que no sabíem potser fa un minut. A veure, Edu, sorprèn-nos. Doncs mira, una parella, ella està embarassada, són músics, es dediquen a la música, i han fet una cançó a través dels ultrasons del nadó dins de la panxa de la mare. Ostres! Sí. Pot fer això? Es pot fer. Sí? De fet, bueno, en el cas dels homes, hauríem de sopar bròcoli. I llavors... però amb lo bonic que era això... Potser et sortiria un reggaeton. Però en aquest cas, mireu quina cançó tan maca que els hi ha sortit. También afinen el oído porque lo que van a escuchar a continuación es una canción hecha por un bebé desde el vientre de su madre. No se trata de comunicación extraterrestre o algo de otra dimensión, sino de música hecha a partir de los sonidos del útero. Los padres de la niña, músicos de profesión, se valieron de la tecnología para transformar las vibraciones en estos intrigantes sonidos.
Bueno, massa, si em permeteu, massa planta verda veig sí. jo de fons. Massa planta. No sé quina olor faria en aquella habitació, és... però massa planta verda, crec jo, perquè semblava una mica més de Iker Jiménez. Una psicofonia. Del misterio. Mira, aquest tio quiere tecno profundo, els nostres tècnics. Crec que el pare era... El pare era el de l'arbolada voladora. Sí, me parece però és que, a més, bueno, no són els sorolls del nen, tio. Los sonidos de l'útero. L'útero. Sí, sí, sí. Mare, de fer música de l'útero, jo ja, això és un altre nivell. Sí, sí. No era el nen, sinó bueno, ja era l'útero en si. No estava embarazada nunca, entonces no sé. No, però... i tampoc, però no sé. Sonidos de l'útero. No, bueno. A mi no m'ha semblat, estos sonidos de l'útero. A mi em semblava un so que feien ells, però no el útero. O sea, no sé, no, jo no ho acabo de ver. No. Quines ganes tenien de sortir de festa. Jo ballaria tot, hasta això, tu, m'és igual. Jo no. Em detreguin, tu. Tu no, tu estaries a la barra igual amb aquesta música. Yo estaría a la barra con el Enric hablando de nuestras cosas. Haciendo así todo el rato, así. Haciendo así. I ja està. Doncs bé, ens quedem un ratet així ballant, que us sembla? Sí. Mira, ja ho tenim fet, el programa avui. Però va, anem a parlar d'animalets, que avui la Noe ens porta especial gossets, que ens encanten. És que ja m'heu posat al començament abans, que era una miqueta... era l'entrada de lo que us volia ensenyar ara, perquè és que a mi em tenen tan enamorades, és igual, sea un pájaro, sea un perro, da lo mismo, lo que sea, cualquier tipo de animal m'encanta, però aquests gossets són, bueno, un amor, mireu. Ai! Tercero. Li fan fer proves, no? Sí. Uau, lo... I no les llança, sí. No, mira, veuràs. Este. Level 2. Mira l'altre que llega. Ahí. Aquí, ay. Dice, hola. Mira los dientes. Ah. Ay, se ha enfadado. Hala, que te den. Toma. Venga. Ay, que chico, ha destrozat tot ja, Ya no hay mal vídeo. Déu, ja prou, tu, de proves, escolta. Ja és que estem avorrits a casa, jo crec, després del confinament, el teletreball, tot això. Nosaltres estem confinats, Sabina, a casa. Jo amb la Coco, que era més petita, ara farà 2 anys, que és la gateta, nosaltres vam posar-li, jo tinc un TikTok fet així amb la Coco, amb, sí. Que, no sé què teníem, llaunes, crec que eren de Coca-Cola, que sí? Sí? I paper del vàter, també. Sí, i el saltar bé? Sí. Però aquest caniche, que ara estan molt de moda, a més, aquests caniches de color marrón, són, vamos, pa morirte. I sacando los dientes, ¿qué os ha parecido aquí, en plan, cabreau? ¿Por qué me has puesto el muro aquí delante? Real, eh? Sí, diu, ja prou. Aquí li salta, diu, molt bé, però ara un nivell més, diu, no, jo ja no. Quan veu tanta alçada, pensa, hola? No. Oh. Míralo, que cabreau. Mira que... Mira, que... és boníssim. Oy. Bueno, voleu que... És que... Mireu, és que no puc dir-vos res més. És que són tan xulos aquests vídeos que... I, bueno, mireu. I que intel·ligents. Uau. Està, o sigui, traient les peces, no? No, de manera delicada. Les està col·locant perquè quedin rectes. Hola. Val. És un toc. Uau. És com l'Edu, que tiene toc. Sí. L'està col·locant de manera fàcil. Dejar les coses en línia recta, però cuidado, que és un caniche, vull dir, que no és... Normalment els gossos que són com més intel·ligents són los labradores... Els callejeros. O els de... Aquests de... Los de Affinity, aquests que fan salto... Border collie, per exemple. Però clar, aquests tan petitets, quan són les marilins o los chihuahuas, sembla que com que no, pues sí. También. Mira, sí, jo puc confirmar que tinc dos petitons i són molt intel·ligents, vull dir, és que et sorprendrien. Sí, eh? És que jo aquest gos me l'emportava. Jo tots, tinc un zoològic també a casa. A mi m'aniria bé perquè no tinc esponja a la dutxa. Aquest VR6 tots els dies, eh? Sí. Porta, mira quina plataforma que té, eh? Quin pelasso. Lenny Kravitz. I ara ha estat crepado. Antes, jo quan era joveneta, vam tenir un caniche de color negre a casa dels meus avis. I me'n recordo que no anaven així de crepats. No. Ara la moda és com los afros. Ara los niños afros o los adultos se lleva mucho el rollo crepado. Van a Josep Pons. Pues míralos. Marcelo, el del Madrid. Sí. Seguim amb més gossets, no? Sí, tenim gossets. A veure. Ui, tenim dos vídeos més de gossets, però aquests ja no són tan petitets. Mireu. Como muy cabreado. Per favor. O sigui, es pensa que el peluix li prendrà el menjar. Però que et fot una mossegada al... Que dolent és aquest gos. Mira quina cara té, eh? Que cuidado, eh? Com et fot una mossegada... Li està dient que el menjar és meu. Clar, li està dient que no, que és meu, això.
Mira, mira, mira. Bueno, tampoc el mossega tant. No, està marcant. Fa crac, crac, crac. Jo crec que no acabaria de fer forat de ferida, aquest gos. Bueno, però fica-t'hi davant, saps? Jo quan tingui menjar aquest gos, lluny. Després ja m'atansaré a fer-li uns mimitos. Els clatallots de la noia quan entro a la cuina són pitjors. Ara no diguis. Tu ets d'aquells que vas a picar menjar abans que estigui acabat? Hombre, perdona, a casa no es menja res si jo no dono el vistiplau. Si jo sóc com una mica... no em poso mal al mai. I vol fer-se la lipobàser. Hombre, claro. ¿Quieres hacer el favor de primero empezar a comer bien y luego te haces la lipobàser? Y no ir con el flotador este a ver al doctor Acuña, por favor. No. Bueno, cambiando de tema, que ens queda un gosset i que vull que el veieu, que és més interessant que los flancos de mi marido. Los flancos. Són tan monos, aquesta raça són divinos. Jo en tenia un d'aquests, són guapos. Jo en vaig tindre un, Weimei. Aquest és un güey. Mira. Ara, cuando se va, dice, yo paso, ¿eh? Como cuando vas al lavabo público. Claro. O sigui, no el tanque. No el tanque. No, clar, claro. Edu tani... Clar, ell sap on veure que és la necessitat que té, però tancar-ho no té cap necessitat. Jo tenia un gos que feia el mateix, però en vez de la pica, era el bidet, perquè era un llorça i no era gaire gran, i bevia aigua del bidet així. Obria també la... Sí. No li ensenyeu als gossos d'on surt l'aigua per les cases, perquè a més ja ho saben, eh? El meu quan vaig de passeig ja sap on són les fonts. Home, clar. I dic, si ningú t'ha dit que això és una font. Al final s'acostumava tant al bidet que al final volia anar sempre al bidet. Li feia il·lusió el bidet. És que el bidet... Jo soy un gran defensor del bidet y no tengo bidet en casa y me está dando un bajón de ver este vídeo porque hay un bidet ahí muy chulo. Sí, ¿eh? Sí. ¿Qué te agradaría hacer limpieza de baixos al bidet? Bueno, en verano viene muy bien para lavarte los pies cuando vienes de la calle. Sí. Y acabas de anar al lavabo a fer les teves necessitats y si tienes al lado... Bidet. Clar, és que realment el bidet era per això, no? El bidet, agua caliente con sal para los pies. Y ahora son las toallitas, que... Sí, no me la faig servir. No, i pel medi ambient, no van bé. Además, se'n bofan, no es poden tirar. Més bidets i menys tovalloletes, sí. Quiero una sección de bidets del mundo. La sección... Margotmi, sección bidets. Sí, mira, de mármol. En vez de chimeneas, Margotmi, sección bidets. Claro, que me pongan un bidet. Madre mía, ara us parlo del plan 1, 2, 3, perquè podeu perdre fins a 7 quilos en només 3 setmanes. ¿Quieres bajar de peso y fortalecer tu sistema inmune? Si has probado de todo y no te ha funcionado, prueba ya el plan 1-2-3 de pérdida de peso. Sencillo, rápido y con los ingredientes que tienes en casa. No necesitas comprar nada más. Con registro sanitario europeo para perder peso y ganar salud en solo 3 semanas. La primera semana limpiamos, eliminamos peso, toxinas y la hinchazón abdominal. Ya pierdes 2 tallas. Son sobres de piña. La segunda semana renovamos, no retenemos líquidos, son sobres de naranja. Bajamos volumen, vientre plano. Perdemos ya 3 kilos, pero no masa muscular. La tercera semana son cápsulas, nos sacian, captan y eliminan las grasas. Y total en solo 3 semanas, 7 kilos menos. Y recuperarás tus niveles de azúcar y colesterol. No son batidos. Infórmate en el teléfono 650-51-52-53. Y recibirás gratis el tratamiento remodelador de parches para vientre más caderas, más el té detox purificante y protector para eliminar retenciones, grasa y drenarte. Gratis los dos con tu plan 1-2-3. Y rápidamente vas a eliminar el exceso de peso y la grasa acumulada. Perderás más de 7 kilos. Lo recibes sin gastos de envío en la dirección que tú quieras. Es apto para todas las edades, incluso vegetarianos, celíacos y deportistas. Teléfono 650-51-52-53. Adiós kilos de forma natural con el plan 1-2-3 y si deseas solo información y muestras, visita nuestra web. El plan 1-2-3 demà mateix el podeu tindre a casa, eh? Ja ara el que podem tindre ara mateix és el miniòleg, un monòleg de menys d'un minut, Edu. Pues sí, mucha gente me dice, ¿por qué te llamas mutante? Pues me llamo Eduardo por parte de mi padre y mutante por parte de mi madre, que es una mujer muy indecisa, muy desconfiada. Mi madre cambia mucho de opinión, no se puede ni ver la tele con mi madre. Yo le digo, mamá, déjate becat y ya está, pero mi madre te coge el mando y empieza la primera, la segunda, la tercera, la cuarta, la quinta, la sexta, hasta que llega el último, yo que sé, al 60. Llega al 60, te piensas que va a bajar algo y no vuelve a bajar, 59, 58, 57, 56, hasta que llega otra vez a la primera, que te da el mando y te hace la típica fase de madre. Pon lo que quieras que no dan nada. Digo, mamá, déjate becat y ya está. ¿Por qué Albert, otra cosa que la gente me pregunta, ¿por qué Albert va con guantes? Pues porque se quemó la mano haciendo zapping, por eso hay que dejarte becat. No es verdad eso, no digas mentiras.
Doncs Edu Butate, que ja sabeu, que sempre el teniu disposat per, sí, per fer qualsevol monòleg. Els us podeu emportar fins i tot a casa vostra. Has, sí, fet monòlegs a casa d'algú alguna, sí, vegada? Sí, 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 molt. Sí, sí, sí. Ah, de, sí, fet, ja, després del confinament, que es podien fer reunions familiars, vaig anar a diversos... A veure, s'escarxes amb jardí. Et portarem, oh, a l'inici del circuit Padel Crash. Venga. Vale? Per tots els padeleros. Vale? Pagáis bien. Com ho tens? Farem un monòleg allà. Prepárate algo de padel. Sí, no sé, que tengo. Si los que juegan tengo a padel somos gordos y, una vez, y feos y tal, ¿saps? Hombre, en el pádel, como en la vida, pues te piensas que ha entrado y te dicen no. No. Bueno, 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 por ahí, por ahí. Pues para llevar el... Y en el pádel, como en la vida, lo importante pues es el mango de la pala. Ah, pensaba que era para el mango, siempre es importante, sí, cuando sí, vas, sí, a que te diga, ¿eh? El, la empuñadura. Sí, la empuñadura es muy importante. ¿Sí? Claro, sí, claro, sí, la raqueta. Y las bolas. Y una las vez bolas presenté el circuito de pádel Cataluña, que tengo una sudadera. Sí. Y tengo una sudadera. Esa, ya esa la vamos a tirar. Esa la... Como tengo una sudadera de la vez que fui a hacer la cursa del Carrefour, oye, ¿no? 800 personas en una discoteca y yo entregaba los premios y presentaba, sí, sí. ¡Oh! Bueno, para verlo, que... para verlo. Sí, sí. Y ahora enseñaré al fons de la xarxa. Venga, que ensalvemos la careta, claro. Fons de la xarxa. Venga, Edu, som... ¿Qué tal? Soy el de antes. Tenemos otro banner. No nos atures hoy de banners. Bé, comencem amb jocs, no? Sí, el primer es diu el joc de la finestra. El joc de la finestra. No el conec. Conec el joc de la cadira, per, sí, exemple. Sí, és el joc de la finestra, encara que jo aquest vídeo l'hagués ficat en el món animal, amb la Noé. Sí? Sí, mireu aquests dos. A veure què tenim. Mare meva. Però que es pot trencar el vidre al tota la cara. Sí, és que clar, després parlem de que aquests gossos petits són molt intel·ligents i no m'estranya, perquè clar, jo crec que un gos d'aquests no faria això. No, i és que al·lucino perquè l'Edu primer m'ha dit els vídeos que portes a la gent que no parla bé no són una mica raros. I tu què portes? No sé, però jo lo reconozco. Això és un déjà vu, o sigui que sí, em sento molt identificat, però bueno. Per favor, Enric, no em diguis que tu també has fet aquestes coses. O sigui, que això és superperillós, aquesta... que no saps la resistència. Ja et dic, jo esto lo veo y lo doblo, eh? O sea, no... Ja t'explicaré. No, recordeu el vídeo del dilluns, Sabina, el vídeo del dilluns d'aquell tio que cau, jo encara m'he quedat traumatitzada. Es tira des d'una finestra, sí, i es tira a la piscina i es fot un viatge. Sí, que trenca, sí, el vidre, no, fins trenca i tot. El vidre i tot. Jo em pensava que el trencava, eh? Dic, ara el trencant. Sí. Vamos. Esto es pecata minuta. Esto es de principiantes. Però, además, t'he creído, Edu. Pensava que m'hi van a salir animalitos. Jo i també. Esto no son animalitos, esto son, bueno, animalazos. Claro. Mare meva, val. No ho feu a casa, eh? Perquè la resistència del vidre s'ha de comprovar bastant abans, eh? Perquè, sí, si no, te dona tota la cara, no, i desgraciat de perdida. I del cap. Sí, sí, sí. Ojo, eh? No. Poca broma. El següent vídeo, a vegades anem pel carrer i veiem una persona que surt corrents i dius, ostres, què passa, no? Sí. Perquè sempre que algú surt corrents, darrere pot sortir qualsevol cosa, un lladre o un T-Rex. Què dius? Un dinosaure, mireu. Claro. Atenció a aquest, eh? Atenció a aquest. Ostres, pobra. Mira. Ja veuràs el gorro. El tàper va pels aires. Se parecía al... Hola, el tàper, és veritat. ¿Cómo se llama? ¿He sido yo? Pecata. ¿He sido yo? Urkel. Urkel. Urkel de mayor. Urkel. Clar, quin susto. Clar, és que tu vas pel carrer tranquil pensant les teves coses. I gires i la cantonada i et surt un mico d'aquest. Primer veus un tio corrents i penses... Per què corre? I ara ja lo entiendo todo. Claro, viene un dinosaurio. Mare meva, i el que li cau està... Más normal del mundo, encontrarse un dinosaurio en medio de la calle. Com a mínim s'ho
venen bé, sí, sí. Està bé sí, també que tinguem una miqueta d'humor, eh? També sí. No passa res, eh? Jo no sé lo bé que s'ho prendrà el que li ha caigut el tàper, perquè a mi sí, me deixen sense el tàper. Mira, queda aquest, és el que li cau el tàper. Aquest ha perdut el menjar ja d'avui, eh? I a més, a l'Steve Urkel em sembla que anava ja a agafar el paraigües. Mira. Fixeu-vos que mira. Lo que, mira. És verdad, te voy a dar. Com dient. Te voy a dar. Imagina't defensar-nos d'un tiranosaurio rex amb un paraigües, eh? És que de veritat sí que els gossets petits són més intel·ligents que les persones, eh? Sí. Mare meva, però és que clar, quan el veus de prop ja veus que és mentida, però la primera reacció... Hombre. Aquest pobre de la cadira de rodes li surt la boca pràcticament a la cara. El dinosaure està bastant aconseguit perquè és molt gran. Sí. Que, encara que sàpigues que és mentida, t'ho trobes de sopetón i el susto te l'emporta. Clar, com és una cantonada, clar, primer veus el cap del T-Rex i este pobre. Suposo que portarà algun soroll també, no? Alguna cosa. Està bé. Ai, bueno, molt bé, m'ha agradat. Venga, aquest ens ha agradat, Edu. Sí, aquí he pujat el nivell de les finestres, eh? Sí, sí, sí. Sí. No, que luego tengo compañeras que me critican. No, aviam. Punyalada contra tot, no? No, el següent vídeo és l'últim sistema en tecnologia del segle XXI per pujar a cubells d'aigua a un àtic, per exemple, o una casa a dalt, al terrat. Això va bé. És l'última tecnologia en polea hidràulica con un mecanismo de eso, de lo último. Tú vas a casa de Bill Gates y tiene esto. Ay. A ver. Es la altre, pero bueno. Es la altre vídeo, que no es. Este. Aquest. A ver. Una a baix. Però si no pot, n'hi ha un tubo. Sí. Y el otro lo tiene que arrastrar. Lo arrastra, se lo lleva. Madre mía. No pot ser. Venga, vamos, que no tienes fuerza. Jo crec que estan molt avorrits, eh? Molt, no sé. Sí, perquè seria més fàcil potser que un estigués a dalt i amb la corda, no? I estiressin entre els dos, ja està. Però vols dir que pesa tant aquest cubo, està ple de terra, tampoc crec que... No sé, creo que eran garbanzos tostados con yeso. Sí, no? Li està costant moltíssim. El cubo és petitó, vull dir, ni que una tonelada, això que ho passa... Home, com hi ha una arboleda allà a prop, potser és el senyor del vídeo de la Judit. Bé, jo aquest mètode no te'l compraria, eh? Vull dir, jo crec que així o el puges per les escales. Home, si tens una mudança, potser els pots trucar. Home, si no et puges ni aquest cubell, imagina't un sofà. El piano del Didac, per subir-lo per la... La casa de Bill Gates ha perdido mucho, que lo sepas. Sí. Jo l'última vez que la vi estaba un poquito mejor, eh? Ahora le veo que la ha perdido mucho, eh? Cuando os compréis el adosado en Pineda de Mar, pues... Sí, ahí, también, también. Podeu fer-ho així, per gravar-nos. Va subir el toldo. Mare meva, gent que té mals dies, no? També tenim avui, Edu? Sí, tenim un senyor... Jo realment no sabria definir... No sé, ocurrències. Sí? Avorriment... És que realment no sé com definir aquest vídeo. És per si vols estar moré en 5 segons, no? Que t'agafi una mica... Tu volies agafar una mica de color l'altre dia a l'Instagram? Jo quan comenci ara el solet, jo agafo ràpid, eh? Sí. Em poso i ho agafo ràpid. A mi em costa agafar color. Hi ha un amic meu que diu que som mediterranis, que som color merda d'oca. Sí, aquest color groc, jo també soc aquest color groc. Aceituno. Jo soc com un color groc. Sí, però et posa ràpid moreno, no? Eh? Tu et posa ràpid si eres olivero. Em costa perquè no tinc paciència per estar al sol. Home, això és una altra cosa. Això ja és una altra cosa. Jo vaig a la platja i als 5 minuts està la tovallola, estic ja desesperat. Estàs en el xiringuito tomando algo, no? Sí. És lo típico. Jugant a pales no et veig, no? Em poso a escriure, m'agrada molt escriure a la platja. A més, haig d'anar amb algú. Amb algú per ficar-te a escriure, doncs llavors juga a pales, és que de veritat... No, però bueno, no sé. És mutante. No sé, que potser faig el sistema d'aquest senyor. Y el otro grabándolo, claro. Bueno. Pobre. Qué majos los colegas, qué majos son los colegas. Luego te suben a la red. Però exactament què passava? Que ha engegat el motor just quan estava allà. Si tu tapes el tub d'escap,
Clar, això rebenta. I és el que li ha passat. I què estaria fent aquest noi aquí, agenollat? Aquí, què faria? Tapant-lo, tapant, mira com està tapant. Ah, està tapant. Amb el peu, tapant. I és un camió, clar. Al meu barri va haver una temporada que et posaven patates al... Pues quina gràcia. Sí, clar, i en aquest cas, que i més si és gasoil, ha de sortir el fum, perquè si no tens un problema, clar, i queda allà i, bueno... Doncs una brometa que li han fet a aquest noi. Pobre xaval. La gent està molt avorrida. La gent està fatal, eh? I avui, ja que parlem d'animalets, jo tinc aquí preparada una secció extra que diu un cerdo de pelo de oveja. El voleu conèixer? Sí, un cerdo de pelo de oveja. Sí, jo tampoc l'he vist, eh? Anem a conèixer-lo, va, a veure. Mangalica, también conocido como cerdo con piel de oveja. El lugar de origen de este cerdo de pelo rizado es Hungría, donde fue descubierto a mediados del siglo XIX. Debido a la lana que cubre a este animal, se parece a una oveja, es por eso que tiene ese nombre. El pelaje grueso y suave puede ser rojo o negro, pero estos gorditos son más comúnmente rubios. Este es el último cerdo que existe que puede presumir de un sorprendente abrigo de invierno. Trágicamente estuvo casi extinto en la década de 1990, cuando se podían encontrar menos de 200 en Hungría. Todo debido a su extraordinaria y sabrosa manteca de cerdo. Porque pinta. Home, acaba el vídeo menjant-se el pobre tocino. Home, jo he comprat en alguna platja del Mediterrani un polo que no era un cocodril, era un polo. Ah, que era un tocinet. Clar, és que sembla la marca blanca, no? De un tocinet normal. De un cocodrilo. Ah, però aquí tenim el mono. Aquí, si estigués Albert, ja hauria dit alguna cosa entre les ovelles i els porcs. Ja, ja ho estàvem pensant. Algo raro ha passat, eh? El crucer. Algo raro ha passat. O potser és el gosset que hem vist abans saltant el paper higiènic, que s'ha engreixat. Bueno, bueno. Home, molt engreixat. Pobret. Segur que era un porc? Sí, era un porquet. Home, la forma era de porc. Sí, era porc. Con pelo. El pel era d'ovella. Porquet amb pèl, sí. El canvi climàtic, no? En coneixem un altre d'aquests animals estranys? Sí, sí. El Tití Emperador. Tití Emperador. Això és un mono, no? Pitxa, vamos. O què? Tira, vinga, pitxamos. És un mono, és un mono? Sí, són monitos petits. Este tití parece un verdadero emperador o al menos un viejo sabio con su fabuloso bigote. Y de hecho, fueron llamados así por la semejanza de su bigote con el emperador alemán Guillermo II. El tamaño de esta pequeña cosa es de solo 26 centímetros. Pero su cola puede tener hasta 40 centímetros de largo. Viven en grupos de entre 4 y 20 animales y con frecuencia dan a luz gemelos. Luego, otros miembros de la familia ayudan a cuidar a los bebés. No son completamente vegetarianos. Además de las flores, consumen el néctar. Este bigotudo puede darse un festín con ranas, caracoles e incluso pájaros pequeños. Los pájaros pequeños, ¿eh? Los monos que eren tan petitets. No, aquests monos són un poquito... Són poquito monos. Són dolents, eh? A la meva mare, quan jo era ben petita, encara tinc el record aquí, la va estirar del monyo i així, eh? A Lloret, crec que era, o no sé per on, de la costa. Sí, emperador i sí, emperatriz, era. Doncs, mare meva, nosaltres ja se'ns ha acabat el temps avui, així de ràpid. Ja està, ja estem. Hem conegut molts animalets, errades ortogràfiques, ens ho hem passat bé. Gràcies per acompanyar-nos, doncs, una sobretaula més i demà tornem a les 3 en punt, aquí, eh? No deixeu de sintonitzar TVCAT. Adéu.